de llum. Bona tarda, us donem la benvinguda en aquesta segona edició de l'Horeta Blava, en què intentem, des de la Càtedra d'Oceans i Salut Humana a la Universitat de Girona, acostar la recerca de la preservació dels oceans, el lligam que hi ha amb la salut de les persones i el benestar de les persones amb la societat. I, per tant, us agraeixo molt que estigueu tots aquí. Sense vosaltres, evidentment, això no seria possible. També hi ha gestors, també hi ha els polítics, vinguts de diferents llocs. Us agraïm molt. Especialment a l'amfitrió, l'Ajuntament de Roses, en què justament acabem de signar un nou conveni plurianual de 4 anys. En aquesta edició el que volem presentar és les conclusions d'un estudi que hem fet sobre els impactes ecològics dels megaparcs eòlics marins a la Mediterrània, que us presentaran les companyes que vindran a continuació. Voldria dir també que l'acte s'està retransmetent en streaming. Per tant, saludo a tota la gent que estan en streaming en aquests moments i donar moltes gràcies als científics als quals hem fet el treball. L'Anna Sabatés, l'Elisa Bardalet, en Josep Maria Gili, l'Antonio Turiel, de l'Institut de Ciències del Mar del CSIC, Rafael Sardà i Antonio Olivares, del Centre d'Estudis Avançats de Blanes, del CSIC, Josep Vila, de la Universitat de Girona, Jordi Soler, de la Universitat de Barcelona i jo mateix, Josep Lloret, de la Universitat de Girona. Sense totes aquestes persones no haguéssim pogut fer aquest treball que van començar fa mesos. Va ser una suma d'experteses, de diferents experteses científiques en les ciències marines i de la geografia, i aquest treball és un treball amb rigor, fet amb rigor, amb rigorositat, compromès amb la societat, compromès amb el bé comú, amb la mar, i també vull destacar que l'hem fet sense cap mena de finançament, o sigui que l'hem fet amb el nostre temps que ens ha deixat les nostres feines. Hem dit sempre que no estem en contra de les energies renovables, ni molt menys amb l'energia eòlica marina. El que sí que volem és que el nostre treball contribueixi a que aquesta energia eòlica marina sigui realment sostenible, sigui una transició energètica que no comprometi la biodiversitat marina ni el paisatge. Per tant, l'eòlica marina no és una qüestió de blanc o negre, sinó que el que pensem és que s'ha de valorar molt bé a on i com s'instal·len aquests parcs eòlics marins perquè no comprometin greument la biodiversitat marina. I ara també voldria donar moltes gràcies a la Cristina Valentí, que la tinc aquí al costat. Ella és periodista i tècnica en divulgació científica de la Universitat de Girona. Ens ha acompanyat durant tot aquest temps per difondre que a nosaltres sempre els científics ens costa poder arribar a la societat. Ella ens ha ajudat i avui justament farà la moderació de tot l'acte. Gràcies. Com a colofó final de tot aquest procés de comunicació, avui els investigadors volen presentar en societat i d'una manera més divulgativa i més planera aquests resultats d'aquest treball. Gràcies també per convidar-me a estar aquí. Ens hem conegut amb tots ells, que ens havíem xerrat molt per correu electrònic però no ens havíem vist i m'agrada ser aquí amb vosaltres i sentir-vos-ho també explicar. Doncs gràcies i bona tarda a tothom. Com ha explicat en Josep Lloret, el director de la càtedra, ara tot seguit coneixerem aquests resultats d'aquest estudi científic que es va publicar fa tot just un mes a la revista Science of the Total Environment. És un article que arriba després que al maig de l'any passat 9 investigadors de la Universitat de Girona, el CSIC i la Universitat de Barcelona, tots ells són experts de diferents branques, en tenim en ciències marines, en geografia, energies, impulsessin un manifest científic per a la protecció dels ecosistemes marins davant dels projectes eòlics al mar. A la declaració s'hi van sumar més de 100 científics d'una vintena d'universitats i de centres de recerca de Catalunya i de la resta de l'Estat, com per exemple l'Autònoma de Barcelona i de Madrid, la Rovira i Virgili, les universitats de València, Granada i Santiago, entre d'altres. També s'hi han afegit darrerament entitats com SOS Costa Brava i la IADEN Salvem Empordà. Al llarg de l'últim any, aquests mateixos 9 científics que van impulsar el manifest han estat treballant en recerca i han analitzat molts treballs científics previs, uns 150, més o menys, sí, d'arreu del món, i han pres com a cas d'estudi el projecte de parc eòlic marí que es podria instal·lar aquí, a la zona del Cap de Creus i del Golf de Roses, i han conclòs que aquesta construcció podria provocar impactes sobre la biodiversitat marina, el paisatge, la pesca i el turisme.
Llavors, ara els coneixerem, ens ho explicaran en detall i per fer-ho primer us vull presentar a l'Elisa Bardalet i a l'Anna Sabatés. Totes dues són investigadores de l'Institut de Ciències del Mar, CSIC. Elles compartiran amb nosaltres les principals idees d'aquest estudi. Després la resta de científics que han pogut venir s'asseuran aquí dalt i els podreu adreçar preguntes perquè marxeu cap a casa amb tots els dubtes resolts, si és el cas. D'acord? Doncs gràcies i endavant, Elisa i Anna. Molt bé, doncs bona tarda, bon dia a tothom, els que esteu aquí i els que esteu connectats des de l'ordinador de casa o on sigui. Jo sóc l'Elisa Bardalet, ella és l'Anna Sabatés, jo parlaré primer i després continuarà ella. Molt bé, doncs bé, el treball del que parlem és, aquí teniu la imatge, el títol, els autors, un esquema que vam posar al principi de tot sintetitzant-ho, i aquesta idea de no hi ha molt poc estudi, la tecnologia eòlica marina és molt nova i per tant el que hem fet ha sigut integrar tota la informació que anàvem trobant no només de parcs sinó també del medi ambient i del medi ambient marí i del medi ambient a la Mediterrània, que és el que coneixem. De manera que hem fet una anàlisi i tenim unes conclusions basades en tota aquesta literatura que també hem llegit. Molt bé, aleshores, primer una petita presentació de on som. I realment estem en un context general de canvi climàtic. Aquest canvi climàtic és un fet. En aquesta imatge aquí dalt el que veiem és la variació de la temperatura mitjana des de l'any 1850, 1900 i com ha anat pujant, és a dir, el nostre planeta s'està escalfant. Això és un fet. I per què s'escalfa? Doncs hi ha una raó principal, que la tenim representada en aquesta imatge d'aquí sota, on també des del 1850 fins ara actualment veiem aquesta franja de color gris, que el que està representant és la crema de combustibles fòssils, el carbó, el petroli, el dièsel, que estem fent nosaltres amb la nostra activitat humana. A sota, en marronet, tindríem aquella activitat de crema que hi ha hagut tradicionalment per la crema dels boscos, dels matolls, d'una altra manera diferent. La qüestió és que hem anat cremant molt i tot això va lligat. L'augment de la temperatura va lligat a la crema de combustibles. Molt bé. Ara com va això? El següent. Molt bé. Aquestes imatges que acabo de projectar estan tretes de l'informe, el darrer informe publicat el 2014, ara n'hi ha un altre, del panell intergovernamental sobre el canvi climàtic. Ells han fet aquest estudi i això és el que és referent en el món científic i també de gestors i polítics i la societat també. Aleshores, en aquest panell ells diuen no només hi ha un problema d'escalfament lligat al CO2. El CO2 és el que nosaltres quan respirem oxigen i emetem CO2, quan es crema també es produeix aquest CO2. Aquest CO2, en aquest esquema que tenim aquí dalt, ho assenyalo bé, oi? O no es veu això? Aquí, no sé on ho tinc. Doncs això, en aquest fum que representa aquesta gràfica, el que passa a l'atmosfera té un equilibri amb l'aigua del mar i en el cas concret de l'oceà, a més, té unes característiques químiques que fan que l'aigua es torni més àcida. Qui rep les conseqüències més directes? Doncs organismes com ara els musclos, els bivalves i els coralls. De manera que tenim un doble efecte i aquest doble efecte és el que d'alguna manera l'hem d'abordar i hem de posar solució perquè ve dels humans això que està passant.
Molt bé. Aleshores, en aquest context general es fan una sèrie d'acords internacionals per lluitar contra el canvi climàtic. Aquesta imatge que hi ha aquí a l'esquerra és de l'última conferència que es va fer a Glasgow, on es van arribar a uns certs acords per fer aquesta lluita a nivell internacional. A un nivell més europeu, el Parlament Europeu què diu? Mireu, el 2050 volem que Europa esdevingui climàticament neutra. I a més, volem que l'eòlica marina aporti el 30% d'aquesta demanda energètica. Concretament, necessitem 300 gigawatts, que això equivaldria a multiplicar per 15 l'energia que s'està obtenint amb l'eòlica en general actualment. Molt bé, però també diu, compte, els espais dedicats a l'eòlica marina han de ser compatibles amb la protecció de la biodiversitat, han de garantir els serveis ecosistemes i d'altres usos socioeconòmics sostenibles del medi marí. I aleshores, a més de dir això, el 2050 hem d'assolir això, però també diu el 2030 hem d'haver complert la nostra estratègia de la biodiversitat, el que diuen en anglès el Green Deal, de manera que hem de protegir el 30% dels ecosistemes marins i terrestres. És a dir, estem també una emergència climàtica, una emergència energètica, una emergència de diversitat i d'ecosistemes. I a més, d'aquests 30, obligatòriament el 10% han d'estar protegits. I Catalunya també s'ha posat en aquesta línia i aquí tenim la portada d'un document, l'Estat de la Natura a l'any 2020, fet per experts en col·laboració o contactats o a sol·licitud de la Generalitat de Catalunya, i s'ha de dir, jo només he posat la portada, la majoria de gràfiques que es veuen aquí referides a organismes sensibles, amenaçats i ecosistemes també sensibles i amenaçats, és que això va cap avall. Per tant, cal protegir la biodiversitat. Molt bé, aquest és el context general. Llavors, anem a veure. Hem analitzat com són aquests aerogeneradors que poden ajudar a complir aquest mandat que tenim aquí al davant o aquesta necessitat, o digueu-li com vulgueu. La qüestió és que, com que necessitem assolir aquesta energia, la tecnologia de l'eòlica marina de grans dimensions pot ajudar a aconseguir, per exemple, molins que generen 15 megawatts cada molí. Si mirem les dimensions, tenim unes pales de 118 metres que giren amb un diàmetre total de 258 metres i aquí podem comparar amb altres edificis emblemàtics i ben coneguts. La Sagrada Família, per exemple, en tindria 178 amb la torre més alta i l'estrella al damunt, o sigui, una miqueta més petitona que els molins de vent. I aquí veieu, per exemple, aquí que se m'ha saltat, com estan transportant-se amb vaixells aquests molins que, a més, perquè surin han d'estar subjectats a una estructura que permet aquesta flotació. Molt bé. Això és el que veiem per sobre, però què hi ha a sota? És evident que una estructura d'aquestes dimensions, si no es subjecta d'alguna manera al fons marí, o caurien o aviat la trobaríem a Mallorca o més enllà. Dic Mallorca si la poséssim aquí al davant. Aleshores, basant-nos en la informació que està publicada, per exemple, aquests tres pilars que subjecten l'eix, d'aquí sortiria l'eix aquest que hi ha aquí, han d'haver-hi unes... Hi ha diversos sistemes i en aquest sentit no entrem en detalls tècnics perquè nosaltres som biòlegs, però a partir d'aquí fem el resum del que es desprèn que està publicat i hi ha disponibilitat. Hi ha un sistema de cadenes que acaben d'alguna manera ajudant a que això quedi fixat en el fons. I aquestes cadenes van pel fons i hi ha un sistema d'ancoratge que ja ensenyaré. Ja veieu aquí la dimensió de les cadenes en comparació a una persona que tenim aquí. I més o menys potser podem necessitar com 800 metres de cadenes segons com estigui tot això instal·lat. Aquest sistema que hi ha aquí baix és un altre sistema que aquests són una mena de cilindres que s'ancoren al fons i succionen, de manera que es claven al fons, treuen l'aigua, d'alguna manera que això permet que quedi fixat a baix. També tenim en aquesta rodoneta que hem posat aquí, es veu la dimensió d'unes persones que estan en el vaixell que acompanyen les estructures. Molt bé. Aquí tenim un altre sistema d'unes àncores, que aquestes àncores estan transportades per aquest camió aquí, també perquè veiem les dimensions, es claven en una part del fons
s'han d'ensorrar, penetren una fondària determinada i s'arrosseguen fins que queden clavats en el fons. Llavors, no només tenim un molí, en volem forces, o uns quants, deixem-ho amb uns quants. Aquests molins han d'estar entre ells a una distància, que més o menys es calcula que poden ser, per exemple, 1 quilòmetre entre ells, i aquí tindríem la zona aquesta on hi ha un molinet, a sota hi ha la zona de les cadenes i tal, i ja veieu que ha d'haver-hi com una xarxa, de manera que aquestes cadenes, allò que comentàvem abans, clar, aquests molins han d'estar clavats i no es poden xocar entre ells. Per tant, per exemple, les cadenes aquestes tindran un moviment d'un escombrat d'uns 70 metres, més o menys. Llavors, l'energia que surt de cada molí s'ha de canalitzar d'alguna manera. Doncs aquí l'esquema és, per exemple, d'uns tubs, d'uns cables que transporten aquesta energia, uns cables han de ser gruixuts, hem parlat de 15 megawatts cada molí, per exemple. Aquests molins estan distribuïts de tal manera que hi ha unes connexions de l'energia que van passant d'una a l'altra fins que arriben a una subestació i finalment hi ha un cable últim que és el que queda soterrat i va fins a l'estació a terra. Llavors, aquests cables no és evident que tots baixin directament al fons i quedin soterrats, sinó que poden quedar d'aquesta manera, més o menys protegits, però en aquesta zona on s'instal·len el parc de molins. Molt bé, llavors, on els podem posar? Necessitem zones on hi hagi un vent d'una determinada intensitat, més intens millor, que sigui constant, una bona superfície per ancorar-los, una adequada distància a la costa, hem de transportar l'energia i a més després ens haurem d'assegurar, clar, ha d'haver-hi una infraestructura per muntar-los, per mantenir-los, per fer reparacions. Tot això ha portat que, per exemple, com ara continuarà l'Anna, per exemple, una de les zones on hi ha més eòlica d'aquesta, per aquestes condicions que es compleixen, és a la Mar del Nord. Però l'anàlisi que hem fet és no tot és la Mar del Nord i la Mediterrània no és la Mar del Nord. I ara ja continua l'Anna. Per passar per aquí? Hola, bona tarda. Bé, abans de començar directament amb els impactes que poden tenir aquests parcs en el medi natural, no sé si... M'agradaria fer un petit comentari de què diferencia la Mediterrània del que és la Mar del Nord. La Mediterrània tenim una plataforma continental relativament estreta. Si ens hi fixem en la imatge, la Mar del Nord es caracteritza per grans extensions de plataforma continental. Si us hi fixeu en vermell, vol dir fondàries de menys... de menys de 30 metres, mentre que a la Mediterrània, a més, són grans extensions de fons molt homogeni, bàsicament són fons majoritàriament fangosos, i en canvi, si ens hi fixem, a la Mediterrània, el color vermell quasi no el veiem, excepte a la zona de l'Adriàtic. No sé si es veu aquí, per aquí. És a dir, la fondària a la Mediterrània, ràpidament assolim certa fondària. Això vol dir que els espais adequats per la implantació de l'eòlica són relativament petits, perquè la fondària, ràpidament assolim certa fondària, i això vol dir que l'eòlica ha de conviure amb altres usos, com poden ser la pesca i el lleure de la població. Bé, a més, la Mediterrània té una alta biodiversitat. Penseu que a la Mediterrània trobem entre el 4 i el 18%, depenent dels grups que estem treballant, de totes les espècies descrites. Aquesta dada és prou rellevant
si considerem que la Mediterrània no arriba ni a l'1% en superfície de tots els oceans. Com una dada, per exemple, a la Mediterrània trobem 600 espècies de peixos i 22 de mamífers, mentre que a la Mar del Nord només s'hi troben 230 espècies de peixos i 19 de mamífers. Però què passa? A la Mediterrània la biodiversitat sabem que està molt amenaçada per diversos factors, el canvi climàtic, contaminació, explotació. Només una dada, per exemple, en els darrers 40-50 anys el descens de les poblacions de mamífers han davallat un 41%, globalment, les de peixos un 34%, els taurons estan fortament amenaçats, en perills d'extinció, el descens de les praderies de Posidònia, de les tortugues, en fi, altres qüestions com és el nivell del mar, que tots sabem. És dir, que al Mediterrani tot això està en risc, és un mar semitancat i és realment relativament fràgil. Bé, i ara passaré a explicar el cas que nosaltres hem agafat com a model, que és el parc que presentem aquest estudi, és el parc eòlic que es proposa al Cap de Creus. Són un total de 65 turbines amb dues fases. Crec recordar que la primera eren 35 i 30 la segona. Si ens hi fixem, en vermell és la ubicació del parc que es proposa. Aquesta zona, la zona del Cap de Creus, el Golf de Roses, és una zona d'alt valor de biodiversitat. Tenim moltes àrees marines protegides, tenim la zona del Cap de Creus, els aiguamolls de l'Empordà, és a dir, aquesta zona està al mig rodejada d'aquestes àrees marines que realment ha costat molt temps i molts anys d'esforç que es poguessin protegir. A més, està al cantó del corredor de migració de cetacis i just damunt de l'àrea d'un vedat de pesca, bàsicament pel juvenil de lluç. Aquesta zona podríem dir que és una zona, com he dit abans, una zona d'un alt nivell de biodiversitat. I per què és tan interessant aquesta àrea? Per diversos motius. Un d'ells és precisament el vent. El vent, el que fa, la força del vent és importantíssima per tot el que és la productivitat del sistema. El vent el que fa és afavorir el que és que les aigües més fondes aflorin a la superfície i tots els nutrients que estan més al fons arribin amunt i d'aquesta manera creixen les algues, el fitoplàncton, els zooplànctons i després els peixos. Per tant, és una àrea relativament molt productiva. Tenim també tot l'aport que ve de les aigües del Roine, que va transportat pel corrent, el corrent que ve del nord. Ens transporta aquestes aigües del Roine, aigües molt productives. I a més tenim tot el sistema dels canons submarins, aquest és el canó del Cap de Creus i aquest és el canó de Palamós, que el que permeten és l'acostament de les aigües més oceàniques a la costa, afavorint uns certs afloraments en aquestes àrees que fan que aquesta zona sigui una zona molt particular des del punt de vista ambiental i també de biodiversitat. Bé, amb tot aquest context, ara veurem alguns exemples de quins poden ser els efectes d'aquests aerogeneradors que comentava l'Elisa en el medi. El primer, òbviament, seria la destrucció del fons de l'hàbitat. Hem vist aquest tipus d'ancoratges enormes, aquestes cadenes. Cada aerogenerador d'aquests porta tres cadenes que van pel fons, que d'alguna manera remouen el fons. I això què passa? Incrementa el que és la resuspensió dels sediments, incrementa la turbolesa i això, òbviament, el que fa és disminuir
menys llum, arriba menys llum i menys productivitat. Òbviament també es modifica el substracte, dintre del substracte hi viuen petits organismes, petits crustacis, que són els que després són l'aliment dels peixos que viuen en aquestes àrees. Això pot provocar canvis amb les espècies que habiten allà. Per tant, òbviament, això tindrà un impacte sobre els organismes, no només sobre el substracte, sinó sobre els organismes que hi viuen allà. Els sorolls i les vibracions d'aquestes estructures se sap a través parcs eòlics que es poden detectar a molts quilòmetres de distància. Els organismes marins, com els mamífers i també els peixos i els invertebrats, són organismes que utilitzen el so per comunicar-se entre ells, per navegar, per seguir les rutes migratòries i també per detectar les preses. Hem de tenir en compte que aquesta també és una zona de migració d'aus, per tant, que venen a reproduir-se aquí a la Mediterrània i que després migren a l'Atlàntic. Per tant, totes aquestes estructures d'una envergadura important, el soroll que emeten, òbviament impactarà amb els organismes que hi viuen a l'àrea. Els cables que comentava l'Elisa, els cables elèctrics que connecten els molins entre si i després d'aquí a terra, òbviament els camps elèctrics i electromagnètics emesos pels cables impactaran també amb la fauna que viu a l'àrea. Sabem que el comportament migratori de les balenes i de dofins depèn fortament dels canvis magnètics de la Terra. Per tant, tot això pot afectar el que és la ruta migratòria de determinades espècies. Aquesta, com he comentat abans, és una àrea de migració de cetacis, que utilitzen aquesta àrea per anar al santuari del Mar Ligur, i tot això pot tenir probablement un impacte en totes aquestes rutes migratòries d'aquests organismes. Altre aspecte rellevant és que aquestes estructures que es posen al mig del mar, òbviament, poden actuar de substracte per l'assentament d'altres espècies que potser considerem que no ens agradaran, que és el que es diu espècies invasores i oportunistes, com ha passat altres vegades amb les algues, en el cas de la caulerpa, o altres espècies de bivalves, o bé les fases de les meduses. Sabem que les meduses tenen dues fases, la fase que veiem al mar nedant, però la mateixa espècie té fases que necessiten d'un substracte per adherir-se. Llavors, totes aquestes estructures que estan en el mar afavoreixen que es puguin assentar aquesta fase pòlip, que es diu de les meduses, i d'alguna manera, llavors això afavorirà també que hi hagin més meduses. Aquesta és una de les causes que s'ha donat que afavoreix, entre d'altres, òbviament, però les proliferacions d'aquestes espècies. Per tant, tot això pot tindre un impacte important sobre la biodiversitat. I més, el Mediterrani també és una de les zones més impactades per la influència d'espècies exòtiques, moltes d'elles que entren pel canal de Suez, perquè l'increment de temperatura de l'aigua a la Mediterrània ara permet que aquestes espècies puguin viure. Per tant, tot això és un risc que correm quan més estructures d'aquestes es posin en el mar. Aquesta seria una mica la mateixa idea. A la Mar del Nord hi ha alguns estudis que han mostrat, aquest seria un exemple d'un molí fixe, no el flotant com ha presentat abans l'Elisa, però diuen que el que comentava abans d'espècies que es puguin adherir a aquestes estructures, com pot ser, allà s'ha descrit musclos o cirrípids o algues, d'alguna manera el que es coneix com escull, que puguin actuar com un escull artificial, aquestes estructures siguin colonitzades per aquests petits organismes i això alhora pugui afavorir la presència d'altres espècies com peixos o organismes més grans que es puguin anar allí a alimentar-se. Això és el que coneix com a efecte escull. Però què tenim a la Mediterrània? Si us hi fixeu, aquí hem posat una foto d'un fons de la Mar del Nord, que com he dit abans són fons molt homogenis, són fons fangosos,
Potser en allà aquestes estructures poden actuar com un escull artificial, però a la Mediterrània això no ho necessitem. Aquí ja tenim aquests fons més heterogenis. Segurament aquí a la Mediterrània els efectes serien els efectes nocius que he comentat abans, anteriorment, i l'únic que aconseguiríem és alterar el que seria la dinàmica del sistema. A priori no pot ser un efecte, o no creiem que tingui un efecte positiu. A més, cal dir, com he comentat abans, que el parc que es proposa, que és en vermell, està localitzat damunt d'un vedat de pesca que ja porta molts anys en funcionament, un vedat que es va establir a proposta de la confraria de pescadors de Roses, bàsicament per la recuperació del lluç, en concret pels juvenils, per les fases més petites del lluç que es trobaven en aquella zona. Aquesta zona ja porta anys tancada a la pesca, s'ha vist que funciona, o sigui que els resultats són molt positius. Per tant, si ara es posa el parc damunt d'aquesta àrea, tot el que hem aconseguit fins ara, perquè clar, és curiós perquè un dels aspectes positius que s'han dit per localitzar aquest parc damunt d'aquest vedat és que, clar, com ja dic, aquí ja no hi ha activitat pesquera, ja no afectarà l'activitat pesquera. És evident, ja no es podrà pescar, però clar, quan es tracta de protegir algunes poblacions de peixos, no és només deixar de pescar aquella espècie o les espècies, es tracta de recuperar l'àrea, l'hàbitat on viu aquella espècie. Més en especial si parlem de fases juvenils que són molt més estrictes en quant a requeriments d'aliment. Per tant, és important no només protegir l'espècie, sinó l'hàbitat on viu aquella espècie. Bé, impactes a més gran escala. Estudis fets a la Mar del Nord s'ha observat que aquestes estructures poden tindre impactes importants en canvis en els corrents tant a l'aire com al mar. Aquesta és una imatge que va ser presa en un parc de Dinamarca on es veu que el que diuen els autors és que la força del vent, a mesura que atravessa el que és els aerogeneradors, va disminuint. Per tant, cap al final, la força del vent ha disminuït sensiblement. Això per una banda. I dos, a mesura que passen per aquestes estructures es generen una sèrie de turbulències que es poden veure en aquesta imatge. Això bàsicament és boira, però és boira per diferències de temperatura entre l'aigua i l'aire, però ens permet observar aquest efecte que comentava. I això d'aquí és una imatge del Mar del Nord enquadrat, no sé si es veu bé, però aquests quadradets són les zones on estan ubicats els parcs eòlics i si us hi fixeu, damunt dels parcs eòlics només hi ha color blau. El color blau, segons aquesta escala, vol dir disminució del vent. És a dir, a les zones on hi ha localitzats aquestes estructures, el vent disminueix. Com he dit abans, això, clar, pot comportar canvis importants. Si hem dit que la zona aquesta de Cap de Creus, Golf de Roses, és una àrea, un dels efectes que genera aquesta elevada productivitat és la força del vent, si aquestes estructures el que faran és, a sotavento de les estructures, disminuir la força del vent i s'hauria d'estudiar molt bé quin impacte pot tenir això en el que és amb la productivitat i amb la xarxa tròfica. Bé, aquesta és una imatge, parlant de canvis amb els corrents. Aquesta l'he posat perquè per il·lustrar, això és el Golf de Roses, aquesta és una imatge que mostra, les fletxes indiquen la intensitat i la direcció del corrent. Aquí tenim tot el corrent del nord, tota aquesta àrea,
Aquí el Golf de Lleó és una zona important de reproducció o de posta d'anxoa, però sabem que l'anxoa es reprodueix a la primavera, associada a les influències de les aigües del Roine, són aigües molt productives, l'anxoa no només aquí, sinó a moltes àrees, a diferents zones del món, es reprodueix molt a prop de les zones estuàries, d'influència de rius. I gran part d'aquestes ous i larves d'anxoa que s'han posat en el Golf de Lleó ens venen transportats amb els corrents, amb el corrent aquest que deia el corrent del nord. En blau vol dir més abundància. En aquest cas el color va al contrari d'abans. Bé, només era per il·lustrar que si aquestes estructures poden comportar canvis amb els corrents, amb la intensitat de vent, s'hauria de fer un estudi molt rigorós per veure quin impacte pot després tindre això aquí amb aquests aspectes, com canvis amb la productivitat, canvis amb la dispersió de larves de peixos i en últim terme canvis amb el funcionament de l'ecosistema. Òbviament, risc d'accidents, incendis dels propis aerogeneradors, xoc de vaixells, això òbviament per donar servei a aquests parcs hi haurà un trànsit de vaixells. Hem de tindre en compte també els fenòmens meteorològics extrems que a la Mediterrània, degut al canvi climàtic, cada vegada seran més intensos, com el temporal Glòria de fa 2 anys. Per tant, s'ha de veure, s'ha d'estudiar molt bé quin pot ser l'impacte de totes aquestes estructures amb tot això. Contaminació per pintures i elements per prevenir la corrosió. Per tant, tot això, en última instància, sempre pot tindre un efecte sobre la biodiversitat i la salut ambiental de les àrees marines protegides. Bé, en quant als impactes socioeconòmics, impacte sobre la pesca, òbviament sobre l'activitat pesquera, perquè tant a la zona del parc com que pensar que la zona d'influència, tot el que és la connexió de cables cap a terra, probablement allí no es podria pescar. I a partir d'aquí això pot afectar òbviament els col·lectius implicats i a tota la societat. Bé, hem de tindre en compte també que tot el desplegament d'aquests parcs comportaran associats una industrialització tant de la costa com del mar. Es necessitarà l'ampliació de ports. Si us hi fixeu, la dimensió d'aquestes estructures necessita d'uns vaixells grans, carreteres d'accés, les subestacions elèctriques que comuniquen tot el cablejat a terra. Per tant, tot això necessitarà una industrialització del que serien les àrees de costa. No sabem quins ports o com es faria, però és evident que això s'haurà de fer. Després hem de pensar també en la creació de possibles plantes en el futur de producció d'hidrogen. Òbviament, tot això tindrà efectes importants sobre el paisatge i el turisme i també efectes importants severs en les zones costaneres més fràgils, que tenim molt properes, com el cas dels aiguamolls. Bé, en el cas del paisatge, la importància del paisatge és evident i ha estat reconeguda pel Conveni Europeu del Paisatge. La preservació del paisatge hauria de ser una prioritat. El paisatge té una importància cabdal amb la qualitat de vida dels ciutadans, gaudir del paisatge, del lleure, anar a nedar, anar a fer snorkel, i a més és patrimoni natural i cultural important, i més amb la zona aquesta que tenim Empúries i altres àrees. Òbviament, també els efectes que això pot tindre amb el turisme. Això és un treball que es va fer ja fa l'any 2017, és a dir, bastant abans que es projectés tot això, però és curiós perquè està fet a la costa catalana i analitzen, és un treball que van fer uns economistes,
que analitzen les pèrdues econòmiques que podria representar la instal·lació d'aquests parcs eòlics a les platges catalanes. És tot un estudi que us pot posar la referència i els autors estimen que poden haver fins a 200 milions d'euros per temporada turística. Bé, i ara abans d'arribar a les conclusions finals, m'agradaria només indicar dues reflexions generals de tot el que hem parlat. Els impactes ecològics dels parcs eòlics marins poden ser molt severs en zones de gran diversitat, com el Cap de Creus, Golf de Roses, on conflueixen diverses àrees protegides que cal protegir. Això és una redundància. En absència d'una planificació integral de l'eòlica marina, els riscos, els impactes ambientals i socioeconòmics que hem acabat d'explicar poden ser molt superiors als beneficis. Bé, i ja per acabar, la tecnologia flotant és incipient. Només hi ha 5 projectes pilot, màxim 5 turbines, i calen més anàlisis dels potencials impactes ecològics, socials i econòmics. Per tant, en el moment actual, cal aplicar el principi de precaució. Cal excloure i allunyar els parcs eòlics marins de les àrees marines protegides, cal garantir el bon estat ambiental del medi marí, cal apostar per la protecció de la biodiversitat com a solució natural per lluitar contra el canvi climàtic, i l'exemple estudiat al Cap de Creus, Golf de Roses, és vàlid per altres zones similars a la Mediterrània i arreu del món, com Estats Units, Canadà, Austràlia o Nova Zelanda. Moltes gràcies. Moltes gràcies a totes dues. Moltes gràcies de veritat, perquè crec que ha sigut breu però intens, ha quedat bastant clar, però tot i això ara obrirem un torn de preguntes. Abans, però, voldria convidar la resta d'autors de l'estudi que pugin a l'escenari. Són en Rafael Sardà, l'Alberto Olivares, en Josep Maria Gili, tots 3 investigadors del CSIC en el moment de l'estudi. Ara l'Alberto s'està incorporant en aquests moments a la Universitat Internacional de La Rioja, i en Josep Lloret de la Universitat de Girona, que ja coneixeu. I mentre van pujant, aprofito per excusar els investigadors que no han pogut venir, que conformarien aquests 3 investigadors que faltarien, que són en Josep Vila de la Universitat de Girona, l'Antonio Turiel del CSIC, que em sembla que és una de les persones més sol·licitades del país últimament. Avui estava a Catalunya Ràdio al matí, al Fax al vespre. I en Jordi Soler de la Universitat de Barcelona, que si ens segueixen des de casa els saludem des d'aquí. I si voleu, sí, podem donar pas a les preguntes. No sé si algú ja té ganes de començar. Sí? S'està creuant amb alguna cosa al micro o no sé? El que sí que agrairíem són preguntes concretes, curtes. Preguntes concretes perquè tothom tingui l'oportunitat de fer-les. Gràcies. Sí, a veure, hi ha diverses coses. Una, que crec que les pales dels molins també són residus que cada X temps es tenen que canviar i que també produeixen residus, que hi ha també un efecte discoteca de les llums que tenen que tenir de senyalització a la nit i que també són un perill per a les aus. O sigui, les pales com a residus i la il·luminació dels aerogeneradors. Sí, efectivament. Això ho vam apuntar en el treball, està escrit i té molta raó d'apuntar-ho. No ho hem mencionat degut a la llargada i aprofito, ja que ho comenta vostè, el fet que
s'estima que al cap de 30 anys aquests molins ja no seran operatius. I per tant, què se'n farà dels molins? Això és un tema que l'hem de considerar i l'hem de posar també a la balança, efectivament. Gràcies. Aprofito per agrair a la Mar que està passant el micro amunt i avall. Hola, bona tarda. Per què es necessiten aquestes plantes d'hidrogen? Que es parlava. Per què es necessiten les plantes d'hidrogen? No és que es necessitin, el que passa que el que té l'energia eòlica o l'energia que ve de les plantes fotovoltaiques és que és inestable. Llavors una empresa que vulgui explotar amb rendiment una situació d'aquest tipus, el primer que té a la ment és tractar que aquesta inestabilitat per el tema del vent i per el tema de la llum sigui estable. Llavors, tecnològicament hi ha la possibilitat, no ara, però de cara a un futur i un futur no molt llunyà, de que aquesta inestabilitat que ve donada per el vent pugui estabilitzar-se en funció de la creació d'una planta, diguem-ne, de transformació energètica a una part més estable, i les plantes d'hidrogen són una d'aquestes possibilitats. Per això, quan projectes un parc inicialment, tens també que projectar en el futur com canviarà tot l'entorn industrial que està al costat del parc. Nosaltres sempre hem dit que una de les qüestions que tenim que dilucidar aquí és el pas, diguem-ne, d'una zona que està dedicada o ha sigut dedicada a temes més de conservació a una zona que possiblement en un futur, segons com evolucioni, pot dedicar-se a temes més d'industrialització. I això implica no solament plantes d'hidrogen, possiblement, però també tindrem, jo no visc aquí, però la gent que visqui aquí, una línia d'alta tensió. I algunes coses que ja s'han comentat, com és l'enlargament de la planta de Santa Llogaia i coses d'aquestes. Però bàsicament la resposta és que això és una producció, una transformació de l'energia inestable i hi ha les possibilitats amb centrals d'aquest tipus d'estabilitzar la producció energètica, la transformació energètica. Para complementar esa idea, el hidrógeno verde lo que está haciendo es un combustible, lo primero, por lo tanto está tratando de reemplazar al petróleo y el gas natural, y por lo tanto, para que este hidrógeno sea verde, necesita que sea generado por energías renovables. Entonces siempre al lado de grandes parques renovables hay proyectado a futuro una industria de producción de hidrógeno verde. Eso, gracias. Aquesta planta d'hidrogen no està en el projecte del parc eòlic de la zona de Cap de Creus i Gol de Roses, però acaba sent així en la majoria de megaparcs, de grans parcs eòlics marins, perquè, com deia l'Alberto, és una manera que s'obté energia de les fonts renovables, en aquest cas de l'eòlica marina, i es transforma, o sigui, s'utilitza per produir l'hidrogen, que després s'utilitzarà per, ja sabeu, les diferents aplicacions, no? L'hidrogen s'utilitzarà com a substitut al gas o en els camions, etc. Llavors això és una cosa que estem veient en molts megaparcs eòlics, s'està fent a la Mar del Nord, i pensem que això seria una de les coses que podria passar aquí en el futur, perquè aquesta instal·lació estem parlant de 65 turbines, o sigui, no estem parlant d'un parc eòlic petit, com per exemple s'està fent aquí al nord de França, que hi ha 2 o 3 turbines, o un parc eòlic flotant que hi ha a la zona d'Escòcia, que són 5 turbines, estem parlant de 65 turbines en 2 fases. És un megaparc i, per tant, això segurament en el futur acabi també produint aquest lligam amb aquestes plantes d'hidrogen, tot i que ara no apareix en aquest projecte actual. Sí, una qüestió seguint amb això. Estem parlant aquí d'una zona industrial
basada en transformació energètica pots acostar al renovable, però que bàsicament la producció és la mateixa que la central nuclear d'Ascó, perquè tinguem una comparativa de les produccions d'energia. Hola, a veure, ha estat tot molt interessant. A mi el que em preocupa molt és que hi hagi una colla de científics que recolzen totalment el contrari. On són, i lo interessant seria poder fer un careig, perquè clar, nosaltres com a desconeixedors ens podem creure vosaltres o ens podem creure els altres. Necessitem una mica de careig, perquè a mi em preocupa que hi hagi molts científics que també ho estan recolzant i estan fent les seves històries. Jo us trec a vosaltres, però m'agradaria que hi hagués una confrontació de bones entre vosaltres, quan un digués aquí això es passarà tal, l'altre digui no, perquè saps una miqueta més de les dues cares de la moneda. Perquè sembla ser que està molt clar que això s'acabarà posant, llavors és molt heavy, no? Bueno, totalment d'acord, i no us puc negar que hem tingut contactes i ens han contactat i tot, no? Però abans de... Bàsicament jo crec que un dels problemes, i teniu tota la raó, que els resultats, els coneixements tenen que ser transparents i tenen que ser, diguem-ne, assequibles a tothom, però mireu, hi ha uns col·lectius que estan totalment a favor de fer un parc eòlic, una energia eòlica com aquesta, però són científics d'un camp, bàsicament de camps molt determinats, com és l'enginyeria, el que és la tecnologia, que està molt bé, faltaria més, no? I parteixen sobretot d'una emergència, que és la que hem parlat avui en dia, avui hem parlat de l'emergència climàtica i l'emergència que ens falta energia, etc. Però no podem oblidar, d'un tema que ells no parlen, però evidentment que el que té que ser-hi i té que ser davant de vosaltres, no podem oblidar que abans que vingués aquesta crisi energètica tenim una crisi ambiental realment molt important. Aquesta crisi ambiental ho sabeu tots vosaltres, i més aquí a l'Empordà, ho saben els pescadors, ho saben tothom, no? El món s'ha transformat, el canvi climàtic ja està aquí i el que necessitem és veure què podem fer com a societat per poder sobreviure un mínim de condicions a aquests canvis que ens vindran. Hi ha una cosa bàsica, primera, que és tenir que millorar aquest medi ambient que ens permet viure aquí arreu, en aquest planeta. La temperatura puja, els recursos baixen, minven, tots sabeu vosaltres pel preu de les coses que la pesca no és el que era, que la costa està molt contaminada, que realment les praderies, per exemple, de Fernaromes han disminuït. Hi ha tota una sèrie de factors que hem de prendre mesures ja. I això no ho podem deixar de banda perquè realment ens preocupi només tenir més energia. Les dues coses tenen que anar juntes i aquí està on hi ha el diàleg entre els científics, com dieu, que estan molt més a favor que, evidentment que ens fa falta energia, però cuidado, també ens fa falta un medi ambient en el que viure i una cosa no té que tenir en detriment de l'altra. Podem tindre l'energia que vulgueu per calentar l'aigua i per fer fregir el peix, però potser no tenim peix i el tenim que anar a buscar fora. O sigui, una cosa no té que estar excloent a l'altra. I potser aquesta disparitat que veieu, que teniu tota la raó que hi és perquè uns defensen molt un interès molt clar, que és l'emergència energètica, i els altres, que tots i que creiem que realment hi ha això, no volem deixar de banda una altra emergència que ja fa molt més temps que és l'emergència mediambiental. Volem seguir pescant a l'Empordà, volem seguir visitant les nostres platges, no volem tenir tempestes tan fortes com tenim, volem gaudir dels nostres paisatges, però dimonis, això no té que ser a costa d'una energia que es pot malmetre una altra emergència que també és important. Una mica és aquesta l'enfoc, no? I evidentment que hi treballem i que contactem, a mi m'han trucat un munt de vegades, però bueno, hi dialoguem. El que passa és que públicament no és tan fàcil fer-ho, perquè defensem possiblement dues emergències diferents. Per nosaltres, ja us dic, nosaltres tots els que estem aquí estem totalment d'acord en que realment tenim un problema energètic i que l'energia eòlica sí, però no com i a quin preu. Aquesta és la diferència. Ara, pensem també en l'altre. Jo, simplement per acabar, i és una cosa que s'ha de dir, jo crec que és important,
Fa una setmana es va presentar un projecte europeu molt important, LIFE, aquest projecte que fem, sobretot, un dels inspiradors ha sigut la Cofradia de Roses, al qual s'agraeixo. L'àrea aquesta marina que ha parlat l'Anna abans és una àrea prototip, és un model que inclús el Ministeri ha agafat per Espanya i per el reste del Mediterrani. Què pretén aquest projecte? Aquest projecte el que pretén és, degut a que tenim una emergència, que realment les coses no van massa bé i que necessitem no només conservar, sinó recuperar el medi marí, hem de fer un pas més enllà. I el pas més enllà és com accelerar aquesta recuperació mitjançant el que és el que se diu la restauració. Fa 4 anys que ho estem fent aquí al Catacreus, els que porten la sapa potser ho heu vist, aquesta tendència a ajudar a que els ecosistemes es recuperin més aviat, ja s'està fent. I ara començarem un macroprojecte i són, casualment, una de les àrees que ja està ben conservada, que està molt treballada, com aquesta que del Gos de Roses, gràcies als pescadors d'aquí de Roses, és una de les àrees que ara començarem a restaurar amb fons europeus. Demonis, no comencem a destruir alguna cosa que estem començant a restaurar. Llavors, simplement és això. Sí, emergència climàtica, sí, necessitat d'energia, però sobretot emergència ambiental, sí, necessitat de recursos i sí, necessitat de benestar. No poden deixar de banda. Sí, la teva idea és genial i jo estaria inclús per anar a TV3 i fer un programa de debat obert d'aquestes qüestions. En el meu cas, jo treballo en polítiques ambientals i hi ha una altra cosa que va de la mà del que ha dit ara el Josep Maria, que és important de tindre en consideració. Quan un marxa a les polítiques internacionals, a les conferències de Nacions Unides, es troba amb la conferència que vam tindre al novembre a Glasgow de canvi climàtic i es troba en la que començarà d'aquí un mes, més o menys d'aquí un mes, a la Xina de biodiversitat. Aquestes dues conferències ara mateix van mà de la mà. I una de les frases de la conferència de Glasgow era que qualsevol solució que s'adopti per al tema climàtic té que anar de la mà de la protecció de la biodiversitat. Must also co-deliver to nature. I això és superimportant, que ho tinguem present. La conferència de la biodiversitat té un moto, té un logo, que diu que en aquesta dècada s'ha d'acabar la degradació de la biodiversitat. Jo no vull ser exagerat, però el que no es pot fer és destruir l'Amazones per a posar plaques fotovoltaiques. Hi ha altres alternatives de fer les coses i hi ha que pensar-les bé. Al fons del mar no es veu, això que tenim aquí no es veu, les tortugues a vegades, però al fons del mar no es veu, però aquestes cadenes faran aquesta acció de destrucció d'un lloc que, per altra banda, com ha dit el Josep Maria, ara mateix entra dintre d'un projecte d'investigació apadrinat per la Comunitat Europea de restauració. O sigui, les coses no casen. Però sí, tindrien que fer aquest debat públic i cadascú que mostressi les coses, però dintre de qüestions de norma, perquè no ens oblidem que tenim unes normes clares. De fet, aquest diàleg no ha existit correctament, no només entre científics, sinó entre científics i l'administració, entre l'administració i la societat i els sectors. O sigui, penseu, nosaltres estem en grups de treball d'eòlica marina a altres que s'està fent a Europa o als Estats Units i el procediment està completament diferent. O sigui, no és que es tracti que les empreses passegen pel territori venent un producte, sinó que el que es tracta és que es fan reunions amb els ajuntaments, amb els consells de les zones, amb les regions, amb els països, amb els polítics. A França porten 5 anys fent aquest període, a Alemanya porten... O sigui, el procés de diàleg aquí ens costa molt en aquest país, de concertació de les coses, de parlar, de discutir, perquè això és una necessitat, com us acaben de dir. Però clar, s'ha de fer bé. I per fer-ho bé hi ha d'haver-hi tothom representat. Hi ha d'haver-hi tothom, pescadors, bussejadors, gent que fa vela, els científics de diferent tipus. Som biòlegs marins, heu parlat d'enginyers, però també falten els investigadors de les ciències socials, els economistes. Han presentat un estudi com pot afectar això si es fa malament el turisme. Per tant, aquest diàleg és el que no s'ha fet bé, perquè gairebé no ha existit, o almenys no tenim constància, almenys no ens han cridat mai, excepte alguna vegada en concret, però no ens han cridat mai. Per tant,
hi ha un problema també de que això sigui una economia blava inclusiva i dialogada, que és el que vol la Unió Europea, que de moment no està sent així. A vegades ens repetim massa, perdoneu, que potser estem monopolitzant massa el temps, però la pregunta del milió aquí és com és possible que després que aquestes àrees hagin quedat sense l'acció industrial i que fa escassament 10 anys, cuidado, i encara avui, a dia d'avui, fins que no s'aprovi el Pla d'Ordenació Marítim, que no està encara aprovat perquè està al·legat, encara avui és vigent, aquest parc no es pot fer a aquesta zona perquè és zona d'exclusió. Això és la norma actual vigent. Canviarà d'aquí un mes i aquestes persones ja ho sabien des de fa un any i mig. Però jo he estat en la Comissió Interministerial de Planificació Marítima, jo treballo allà i jo no ho sabia. I preguntat sobre com és possible que ara surti una zona que passi una zona d'exclusió a una zona lliure per a l'acció d'aquest parc, la qüestió és que després de posar en marxa tota la norma, tots els criteris, se passa a la zona d'implementació i la implementació és jo parlo amb la indústria em diu què vol, evidentment els jocs de més vent és el que vol, i després jo parlo amb l'administració i l'administració diu amén. I aquí s'acaba tot el diàleg. I aquí és on s'ha acabat el diàleg, perquè la l'EVA 2, aquest espai que heu vist lliure per a la zona, o sigui, lliure, o sigui, ja està claríssim que es pot fer aquí perquè està bendeït per el govern. Ja s'ha acabat. Però la norma, la Ley de Protección del Medio Marino, dice que això no es pot fer d'aquesta manera. I hi ha una incongruència entre el que és la norma per se i la implementació de la norma. Però sí que falta aquest diàleg de, d'acord, aquí hi ha una possibilitat, ara mirem si això va lligat de la norma o si això és possible d'acord amb les recomanacions internacionals. I la veritat és que nosaltres tenim molt clar que no, que hi ha que buscar un altre. El manifest aquest científic que parles és un manifest que ve del món de la tecnologia i que lo signaríem, inclús l'hem pensat, inclús de signar-ho nosaltres, perquè és un manifest a favor de l'eòlica flotante marina i per suposat que sí, perquè l'hem signat com a govern. Tenim que fer 3 megawatts d'eòlica marina pel 2030, evidentment que sí. Ara, tenim que posar aquestes parcs industrials a les zones més adients i aquestes zones adients no són les zones que comprometen la biodiversitat. Sembla increïble, però el Josep Maria té treballs molt bons d'això i vosaltres teniu treballs molt bons d'això i potser no us ho creieu el que teniu aquí, però és que la zona del Cap de Creus és la millor zona en biodiversitat de la Mediterrània, de tota la Mediterrània, perquè la part de l'est és molt oligotòfica i la part d'aquí és molt més productiva. Arruïnar la naturalització d'una zona perquè ara tenim una emergència climàtica sense pensar en totes les implicacions i les complexitats que té això en relació a altres polítiques, em sembla a mi, particularment i a nosaltres, una mica absurd i és el que us volem transmetre. Bona tarda, soc en Pep. Primer voldria felicitar-vos per la feina que heu fet, que és fantàstica, i jo diria que fins i tot us heu quedat curts de la presentació. No s'ha parlat de la Badia de Roses, que està catalogada per la UNESCO com una de les 10 meravelles del món. Crec que no s'ha comentat i crec que és molt important que afecta una de les 10 meravelles del món, aquest parc marí. Els parcs marins que hi ha al Mar del Nord, si no ho tinc mal entès, està a uns 40 o 60 quilòmetres de la costa. Aquest parc marí està a 10 quilòmetres de la costa, amb la diferència que els molins són la meitat de petits que els que venen aquí, perquè les fotos que hem vist, encara que molins no hi ha cap parc muntats d'aquestes dimensions. Una altra pregunta també és, aquests molins, quan s'espatllin, és inviable poder-los reparar a dins el mar, perquè són uns monstruos.
per les dimensions que tenen. S'hauran d'arrastrar amb un port i tot això porta molt gasto. Vull dir, sí que volem energia verda, jo sóc el primer, però no al cost d'un territori. I si hi ha una normativa d'aquests macroparcs de la costa a l'interior, o sigui, de quina distància, perquè si el Mar del Nord estan a 40-60 quilòmetres, per què aquí han d'estar 10? Si amb aquestes dimensions haurien d'estar a 80 quilòmetres de la costa, amb aquestes dimensions. Gràcies. Això és una mica el que dèiem abans de la plataforma. Aquí el problema és que a la Mediterrània ràpidament trobem fons. Llavors, al Mar del Nord tu pots anar quilòmetres i encara no arribes als 100 metres de fondària. Llavors allà tens grans extensions que et permeten instal·lar els molins. Què passa? Aquí al Golf de Roses és la zona on té la plataforma continental més àmplia. Al nord tenim el canó del Cap de Creus, més a sota el canó de Palamós. Per tant, el que coneixem com plataforma és el que s'estén entre la costa i els 180-200 metres. Però clar, això s'arriba molt aviat amb distància a costa aquí. Això fa que els molins aquí a 30 metres els tinguis davant de casa. En canvi, a la Mar del Nord, 30 metres els tens molt lluny. Per tant, clar, el que no és directament extrapolable és el model del Mar del Nord, amb les característiques que té d'aquestes grans extensions de plataforma, que et permet que els 30 metres de fondària els assoleixes a molta distància a costa. En canvi, aquí els 30 metres els trobes davant de casa. Aquest és el tema, és la forma que té, l'estructura que té la plataforma continental. I llavors, clar, el model del Mar del Nord la importem aquí. Vinga, ràpid, així. Les coses no són tan immediates. Llavors aquí, per això aquí s'ha desenvolupat una altra tecnologia, que és la tecnologia flotant, perquè aquí no els podem ficar fixos els molins, perquè els 30 metres els tenim davant de casa i llavors els hem d'ancorar molt més lluny de la costa. És un tema de les característiques de la Mediterrània. Sí, una pregunteta. Aquest megaparc on està enfocat? És a dir, està enfocat per quin tipus de vent? Pel vent del nord o pel vent del sud? És una pregunta, no sé si ho sabeu. Si està enfocat pel vent del nord, aquí, com fa tramuntana molt forta i crec que aquests ventiladors no poden funcionar. I si està enfocat al vent del sud normalment és el vent tèrmic que comença el mes de maig i acaba el mes d'octubre. A més, per exemple, jo perquè em dedico a un tema de barcos, de passatge, a la zona, per exemple, de l'Estartit hi ha 5 nucs de vent al mateix dia quan sortim i quan arribem aquí a Roses n'hi ha 12-14 nucs. Per què? Perquè fa l'efecte embut, és a dir, comença poc vent i a mesura que se va acostant aquí a terra es va aixecant. Si aquesta gent ho fan per agafar aquests vents tèrmics, durant l'hivern no funcionarà. Això està claríssim, perquè no hi ha vents tèrmics. El que hi ha són tramuntanades, en tot cas. Vull dir, o giren, o són capaços de girar els ventiladors aquests buscant el vent, o això ens estan venent la moto que funcionaran tot l'any i no funcionaran tot l'any. Jo, perdoneu, només responent un poc amb això, que tens tota la raó, els molins fixes, evidentment que tenen una certa rotació, no gaire, però sí que la tenen, i es poden fer perquè són piles de potser 30-40 metres. Els que si fossin fixes aquí a l'Empordà haurien de tindre més de 100 metres d'alçada, la qual això és impossible. Llavors per això l'energia eòlica flotant és l'alternativa per ficar molins a llocs més profuns. I de fet no n'hi ha coneguts quasi cap en aquest moment. O sigui, això és una tecnologia molt nova. I el fet que siguin flotants, aquesta mínima rotació potser sembla ser que també podien aprofitar règims de vents de diferents direccions.
Això no ho tenim gaire clar, això tenim que dir-ho millor els que en saben. Jo entenc que la flotació és una solució, com deia molt bé l'Anna, fer-los més lluny de la costa, perquè no poden arribar a aquests pals. Però m'imagino que des del moment que es plantegi un projecte com aquest, l'estudi dels vents s'haurà fet, i això ho tenim que respondre els que realment en saben. Però òbviament hi ha unes limitacions importants. Jo el raonament que puc fer arrel d'aquest comentari és que si a sobres de tenir l'estructura que tenen, les dimensions que tenen, a sobres aquestes plataformes es mouen, imagineu-vos tot el que la clovan té baix que es mogui. És que allò no és que ho destrossi, és com el met totalment. O sigui que la possibilitat que pugui rotar tampoc és que sigui molt factible pel manteniment de la salut dels ecosistemes. Hi ha més preguntes? I després aquí a la fila de davant. Ah, molt bé. Sí. Bueno, sí, una pregunta que tengo, bueno, yo no soy bióloga, pero he oído que aquí hay la Posidonia oceanica, ¿no? Bueno, que a causa de esta, ¿cómo se llama?, especie, el agua siempre está limpia y clara, ¿no? Es así, Posidonia oceanica. Se llama también coco del mar. Y entonces, claro, si este coco del mar, vamos a llamarlo, ¿cómo se dice?, se extinguiría aquí, entonces el agua ya no estaría clara tampoco. Y tampoco habría tanto oxígeno y a lo mejor también habría un olor muy malo también. Y la otra pregunta es que si no hay aquí una especie autóctona y endémica que solo existe aquí en todo el mundo, porque siendo así podría, no sé, haber una resonancia en el mundo de la ciencia, o sea, a nivel internacional, impidiendo que se lleve a cabo este proyecto, por ejemplo. Y otra pregunta que tengo, que he escuchado eso, que habría la posibilidad de un maremoto, no sé, eso, sí, también. Buscas lo del maremoto, evidentemente no creo que sea así, pero bueno, en el caso de las especies, sí que es cierto que la primera cuestión que a alguien que quiere protestar con esto es normal, suele ocurrir, es buscar alguna especie carismática o alguna especie muy protegida que pueda sufrir con esto. Las hay. Aquí tenemos la pardela mauritánica, creo es. Balear. La pardela balear, que es una especie súper protegida, que tiene las rutas de migración que cruzarán estas palas y podríamos hablar de ello. Desde el punto de vista de especies, esta mañana he estado en Bagur también en un acto parecido a este, no con nosotros, pero con otras personas, y ha salido el tema. O sea, tenemos aquí una especie gastronómica en el Ampurdá, que supongo que la especie está en otros sitios, pero gastronómicamente la gamba de Palamós es un recurso, digamos, único de... Avui he dit el mateix i a mi m'han dit allà a Bagur m'han dit és que la gamba de Palamós no és de Palamós, és del rec de Bagur. O sigui, va provar. Però jo el deia que és cap al sud perquè la corrent que passi per aquests aerogeneradors i modifique aquesta corrents de fons que és tan important per a les poblacions, l'efecte el tindrà més cap al sud, no tant cap al nord, cap al sud. I aquí sí que podria afectar a aquesta, no especie única, però especie carismàtica dentro de lo que és el tema de la gastronomia. El tema de la Posidònia, ja contestant a la primera pregunta, crec que queda una mica lluny, diguem-ne, perquè la Posidònia
màxim té 20 metres de 3 metres de profunditat i estem parlant d'unes estructures que en el fons, tot el que produeixi, estarien a unes profunditats de 100-150 metres. No, el cable no, el que passa que jo crec que en la zona que per la qual desemboca el cable cap al càmping aquest de la plana de l'Empordà, crec que no hi ha Posidònia. El que hi ha sí és Cimo d'Océano 2, però la Posidònia està més cap a la banda d'aquí, de Roses, al costat del pont i al Cap de Creus. De totes maneres, sí que és veritat que si tota aquesta macroestructura incrementa la turbidesa i la resuspensió d'aquests sediments, amb els canvis de vents que hi ha sempre aquí, no seria, diguem-ne, estrany pensar que la turbidesa fos molt més general en tota la badia i això podria perjudicar fins i tot espècies més litorals. Però tot això, nosaltres, la nostra postura és que s'ha d'estudiar. No s'han de prendre decisions tan importants com aquestes, tant des del punt de vista energètic com des del punt de vista natural, sense sabedors de que no la pifiarem. I ara aquesta pressa que hi ha en tot això és mala consellera, la veritat. Nosaltres no estem, òbviament, en contra que realment tenim que trobar, òbviament, una solució energètica, però no a costa del patrimoni natural que també necessitem i com heu vist aquí hi havia una figura que t'ha sortit abans, la millor manera que tenim de que els ecosistemes, la natura, mitiguen, o sigui, redueixin els efectes del canvi climàtic és una natura rica, diversa. No s'hi val un bosc depauperat, no aguantarà gaire cosa. Un bosc ple de vegetació i d'ocells i d'animals, els efectes que vinguin de fora resistiran molt millor perquè hi ha molt més individus capacitats per resistir. Les solucions basades en la natura, com deia molt bé un dels companys nostres, són les solucions més segures a mig i llarg plaç. El problema és que estem en un moment de la nostra història com a societat d'emergència i volem córrer. I córrer tant no és gaire bo. I llavors el que demanem és, abans de fer un pas, intentem fer un esforç, invertim recursos, impliquem a la societat, que és el que intentem, a tots els científics, de les rames que siguin, faltaria més, però jo personalment tinc la por que anem massa de ràpids. El tema és massa greu com per anar massa ràpid. Tampoc podem anar a poc a poc, perquè com parlàvem abans de la restauració és per accelerar el que és la recuperació. Però l'altre, sisplau, abans de prendre una decisió, estudiem-ho bé i ens podem equivocar, però ja tindrem almenys la consciència de dir que hem fet el que hem pogut. De fet, lligant amb aquesta pregunta, no cal trobar una espècie super endèmica que només existeixi en aquesta zona. Penseu que hi ha tota la zona aquesta de Cap de Creus i Golf de Roses està plegada d'espècies sensibles. N'hi ha moltíssimes, és una de les zones amb més biodiversitat, però també amb més espècies que estan protegides i que són vulnerables i que són sensibles i que la Unió Europea els intenta protegir, i s'han de fer plans de conservació. I de fet, això és el que motiva aquestes espècies i aquests hàbitats. Estem parlant de... Parlaves de Posidònia, però hi ha el Maer, el grapissar, hi ha els fons de crinoïdeus, hi ha el coralígen, hi ha fons de roca, hi ha els fons de coralls de profunds. Hi ha espècies que són les aus, hem parlat de la baldriga balear, hem parlat dels mamífers que també estan protegits, hem parlat de crustacis, hem parlat de taurons, zones de taurons. Hi ha un centre de busseig, per exemple, que té seguit a la zona del canyó de Cap de Creus la tintorera. Per tant, estem parlant d'una quantitat d'hàbitats i d'espècies protegides que són els que fonamenten que hi hagi 8 àrees marines protegides a la zona. I és el que fonamenta que existeixi, per exemple, la Càtedra Oceans i Salut Humana que intenta en aquesta zona, com existeix a Medes, que hi ha els equips també de la Universitat de Barcelona, el CSIC, que ha vingut a fer tots els estudis en el Cap de Creus, tot aquest conjunt que s'ha creat en els últims 50 anys, que la Unió Europea ha creat les zones Natura 2000 per protegir justament aquestes espècies vulnerables, que hi ha inclús a Roses la possibilitat de crear un centre de la mar a l'entorn de les espècies sensibles en el futur. O sigui, el territori ha apostat per la biodiversitat i ha apostat sobretot per la biodiversitat i els hàbitats i les espècies sensibles com a font de riquesa pesquera, turisme i de salut.
Aleshores, això és el que està en joc. I això és el que està en joc i és el que s'ha d'estudiar bé. I aquest exemple que tenim aquí en aquest estudi a Cap de Creus no és únic. O sigui, aquest exemple ens han posat en contacte amb americans d'altres zones de Califòrnia i de Florida que aquesta situació en determinats punts del món es pot donar. Per què? Perquè fins ara només s'han centrat en la Mar del Nord. La Mar del Nord és una zona fangosa, amb una plataforma molt àmplia, però no té res a veure amb altres mars del món, no només aquí a Cap de Creus, sinó a punts de Florida o a punts d'Austràlia on hi ha els esculls de corall. Per tant, això és el que s'ha de fer amb seny, estudiar, i que el territori, quan algun territori inverteix per protegir, que s'ha de ser molt curat quan ve un megaprojecte, sigui de quin sigui l'empresa, sigui quin sigui el tipus de projecte, doncs perquè aleshores ho podem destruir-ho ràpidament el que hem conservat durant tots aquests anys. Si us sembla, us faig una de les preguntes online. Pregunten on s'ha de signar perquè no els oposin. No sé si ho sabeu. Stop, això és la plataforma. Jo crec que al final, això també, no sé qui ha preguntat, però també ha sortit aquest matí a Begur. Jo crec que al final això passarà una cosa bastant semblant a lo de l'Olimpiada a les Pirineus. Tindreu a la gent que viu aquí a l'Empordà un referèndum. Llavors, més que signar el que cadascú de vosaltres que creieu que aquesta no és la manera o que hi hauria que mirar altres alternatives que per altra banda existeixen, però actueu d'ambaixadors. Hi ha que tractar d'educar la ciutadania perquè sàpiga, també tindríeu que escoltar la veu de l'altre grup perquè tindran també les seves visions. Jo crec que estan més dirigides en una única emergència i no en tot el panell de coses que no van bé, però tindreu que escoltar, educar-se, tindre la possibilitat de fer una decisió correcta amb el coneixement i actuar d'ambaixadors. Perquè al final jo crec que el que acabarà havent és un referèndum. Us faig l'altra pregunta online i després les passo aquí davant. Diu, és possible que la resposta al projecte dels polítics locals i nacionals hagi sigut suau o ambigua? He preguntat a algun polític local com és que no es mullen clarament i em diu que no saben què dir. Crec que hem d'ajudar a ajudar-los a perdre la por i a parlar clarament del que pensen del projecte i hem de pressionar a que les eleccions de l'any que ve es defineixin. Visca Cap de Creus i la vida. Jo sí que treballo en temes de polítiques ambientals i els grans polítics, la ministra de l'Estat i la consellera, jo crec que estan mal assessorats amb aquest tema. La ministra fa 2 dies, fa una setmana, feia un acte amb en Josep Maria per beneir la bondat d'aquest procés de restauració en aquest lloc concret on la ministra fa un mes feia una exposició dient que vol col·locar un parc eòlic marí. O sigui, un dia fa una aposta per la restauració i un altre dia fa una aposta per al desenvolupament que en el millor dels casos vol dir que no sap quin és l'impacte directe de les cadenes sobre el fons. Llavors, a aquest nivell hi ha, jo crec que mal assessorament per part de determinades persones que estan dintre de les funcions de directors generals que tenen que explicar claríssimament què coses estan passant. I a partir d'aquí hi ha la transmissió a les cadenes, diguem-ne, polítiques a nivell municipal o a nivell de diputacions. Però per sobre d'ells estan les recomanacions internacionals i per sobre d'ells està la política europea i per sobre d'ells està una sèrie de coses que a la llarga el que passarà és possiblement el que està passant o el que ens està passant a nosaltres a la butxaca del que va passar fa 10 anys, que la política nacional va fer una petada horrorosa amb les plaques fotovoltaiques, van apostar per una cosa que no podien prometre, van prometre una cosa que no podien complir, després van posar l'impost del sol i ara estem pagant un putimer de diners a persones que van invertir un diners estrangers per una qüestió que no les va arribar i que ens han posat denúncies.
en resumides comptes. Jo crec que hi ha que demanar al polític que s'assessori bé i que tingui la manera clara d'aplicar correctament la norma, perquè la norma, i això fa un any a Girona, quan va començar el primer d'aquests actes, ja ho vam dir, la norma, aquesta norma que té que aplicar aquest parc eòlic marí aquí a l'Empordà, es diu Ley de Protección del Medio Marino. I aquesta és la llei. Al medi marí solament hi ha una llei, una. No hi ha una llei de protecció i una llei d'activitats, no, hi ha una llei que es diu Llei de Protecció. Les activitats estan sota aquest paràgraf a l'articulat 4. I ja no vull anar més en la definició d'aquest articulat, però aplicar correctament la llei i demanar als polítics que apliquin correctament i que facin la implementació correcta de lo que marca la llei. En aquest cas concret, jo ja us dic, i ho defendré davant de qualsevol ministre, de que no s'està fent correctament. Per què? Perquè encara no hem sortit de la fase de planificació. Encara no està la planificació marítima aprovada. I nosaltres estem barallant-nos en una empresa que té que vindre l'any que ve, però que ja ha vingut fa 2 anys. Bé, en aquest país això sona molt malament. I si us voleu divertir, nosaltres tenim un company que ara no està aquí, perquè està ara, suposo que anant cap a Barcelona per actuar al fax aquesta nit. O sigui que escolteu el Toni Turiel al fax aquesta nit. Agafeu paciència, perquè és durillo. Jo, abans de les preguntes, només una cosa, una puntualització només. Quan el Rafa parla de la llei i les normes i tot, jo crec que en sentit més social podríem dir del sentit comú. Jo crec que la llei i les normes s'han creat per aplicar el sentit comú, que és el que tots entenem, perquè a vegades quan parlem normes i lleis tots ens fiquem una mica en què ens imposen. Amb el fi al cap apliquem el sentit comú i farem les coses millor. Sisplau, les preguntes, perdoneu. Sí, només el cas de Ridaura ho van poder aturar el fracking perquè van ser els ajuntaments, concretament el de Ridaura, que va impedir que tota la flota de camions d'infraestructura passés pels camins. Va ser una forma d'aturar-ho. Per tant, aquí jo penso que l'estratègia municipal pot ser determinant en el cas que vagi endavant. Merci. Bueno, totalment d'acord. És la força de la gent. És a dir, ara ja entraríem en allò de primer ens hem de comunicar els pros, els contres, que és el que comentava allà la senyora allà dalt, i efectivament després aplicant el sentit comú i la defensa de la natura és al final el que s'ha de fer, implicar-se amb el territori. Nosaltres, en certa manera, la situació aquesta ens ha fet de tota la vida estudiant la natura, perquè ens agrada la natura. Pensem una cosa, el 1971 ja va haver-hi un pioner de la ciència marina a Catalunya, que és l'Antoni Ballester, que és el que va crear, a més, la base antàrtica espanyola. Aquest senyor, el 1971, escrivia sobre la necessitat de crear un parque natural i una àrea marina protegida en el Cap de Creus. I ho escrivia en la revista d'Investigacions Pesqueres, que és la que hi havia en aquell moment. O sigui, ja es va dir el 1971, s'ha lluitat molt. Llavors tenim aquí una joia que hem de protegir. I això, en certa manera, ens ha mogut de dir anem a estudiar-ho bé, anem a fer les coses en sentit comú i aplicar el coneixement científic per ajudar a la presa de decisions de la societat. Sí, una pregunta. Estic molt d'acord amb el que ha dit aquesta senyora d'aquí dalt, que s'ha de contrastar les coses. Jo soc una persona que em dedico a la pesca, soc empresari del món del peix, el 65% del peix que treballem és peix que es compra entre Palamós i Port de la Selva.
I a més, a ratos lliures faig de política a l'oposició. Què vull dir amb això? Que com va haver-hi aquesta proposta d'aquest parc eòlic a la Badia de Roses, a mi em va preocupar molt. Me vaig quedar espantat, no? I què vaig fer? Pel meu compte, i directament, vaig parlar amb un ambientòleg de reconeguda solvència, vaig parlar amb un biòleg marí de la Universitat de Barcelona i vaig transmetre les meves preocupacions. I les respostes que me van donar un i l'altre me van acabar de desconcertar del tot. No? Perquè jo el que els vaig dir amb ells, aviam, quina necessitat tenim aquí a la Via de Roses de muntar això? Un me va dir, mira Pere, perquè te situïs, si a totes les cases de Catalunya, a tots els edificis públics i a totes les fàbriques fiquem energia fotovoltaica, no cobrem ni el 25% de la necessitat de lo que necessita Catalunya. Jo no ho sabia, vaig quedar sorprès. No? I en el biòleg marí la pregunta que li vaig fer va ser una altra. Què opines tu si durant 30 anys en aquesta franja, en aquesta llàmina de mar, doncs no es pot anar a pescar perquè hi ha aquesta instal·lació i tal? Resposta d'ell, contundent. Pere, és el millor que li pot passar a la Costa Brava Nord, perquè això serà un viver de reproducció de les espècies. Us en recordeu, fa 30 anys enrere, me va dir ell, com tu te veieres pel mig, com comercialitzaves el peix petit que us vau carregar les cries, us vau carregar els alevins, doncs ara el que ha fet la Confraria de Roses està molt bé, però si això es fa a 30 anys amb una làmina més gran encara estarà més bé. Per tant, un cop dit això, jo el que vull dir és que, per favor, tant vostès com aquests altres científics que han fet aquesta manifesta en contra ens busquin una solució, perquè nosaltres el que fem només és pagar. Paguem impostos, i el que no volem és que ens fotin al cim aquestes decisions. Jo com a polític me vaig documentar perquè vam tenir un debat a l'Ajuntament de Roses sobre aquest tema i tots els meus companys, uns es van abstenir i altres es van ficar en contra. I jo no sabia què dir. Per què? Perquè és que quan m'estires el fil, segons qui t'ho diu una cosa o et diu una altra. Per tant, aquesta senyora que ha dit que és importantíssim tenir un debat, vostès i l'altra part, perquè aviam si entre tots podem trobar la llum. Res més, moltes gràcies. En relació a la primera part de la qüestió de les fotovoltaiques, si estiguessin aquí l'Antonio Turiel ho explicaria millor que el que faré jo ara. Tota la raó. No hi ha prou materials per substituir tota l'energia fòssil, no n'hi ha prou materials per la fotovoltaica, ni tampoc l'eòlica. El balanç que ens donarà ens ho substituirà, perquè efectivament caldrà posar un vaixell per anar a reparar-ho, per anar a instal·lar-ho, per anar a mantenir-ho, que anirà segurament amb gasoil i no anirà amb un molinet de vent el vaixell que ho vagi a arreglar. És a dir, llavors aquí entraríem en una realitat més, que és quina quantitat d'energia necessitem ara i necessitem al futur, què realment necessitem, i aquí la resposta és ens fa mal, però és el decreixement, perquè no n'hi ha prou i tenim un sol planeta. I aquí és on la realitat topa amb l'economia i amb el nostre benestar. I fa mal, però és que és la realitat. I és fins i tot parlant de la llei. Això d'Europa diu que el 2050 hem de tenir tants gigawatts, no sé què, no sé quantos, jo li diria Europa, jo també li diria Europa. N'estàs segura? No en necessitarem potser menys i després ja posats a fer, quan tinguis l'energia, a què la dedicaràs? I només cal que posem el telenotícies per saber a què es dedica l'energia aquests últims dies, que també contribueix a augmentar el canvi climàtic amb tot el que va a l'aire amb les bombes. Només és una anècdota, molt trista per cert. Vull dir que, i segurament l'Antonio ho dirà aquesta nit, és que clar, és que tenim aquest problema. Que això no vol dir que tornin a pagar els pobres, és que justament és un tema de la repartició de la riquesa. I aleshores entrem amb
amb el que dic, ja ho entro, que és que m'he recordat, m'ha vingut al cap. El doctor Margalef, que és també una gran persona que hem tingut aquí entre nosaltres, un gran ecòleg, ja ho deia, el problema del respecte al medi ambient és el mateix que el problema del respecte als éssers humans. Tot ve de la mateixa problemàtica, tot té la mateixa arrel. I ens agradi o no, quan ens enfrontem a la protecció de la natura, ens enfrontem amb totes les contradiccions humanes que tenim. I no és senzill, Però ho podem fer, Podem fer. Jo crec que l'espècie humana ha fet grans coses també. Per tant, no ens quedem en un sentit negatiu, sinó hem de posar la imaginació i hem de posar tot el coneixement que hem fet coses fantàstiques, aquesta humanitat també. D'acord? Donarem pas a l'última pregunta. Una qüestió. Perquè darrere la teva... No, els peixos no, d'energia. Alternatives, perquè sí que està en la ment de tots, alternatives. Tu has dit, si féssim això, tindríem el 20%. Jo vaig escoltar la presidenta d'Hola Luz que incrementava aquest percentatge. Però si féssim això, potser hi ha que fer-lo. Jo soc ferm defensor d'una cosa que al nord d'Europa funciona, que és la hipoteca energètica. O sigui, hipoteca energètica què vol dir? Que tu no pagues res. Amb els estalvis que tu tens de l'energia, te pagues el que puguis tindre per millorar el teu rendiment energètic, a coste zero. Dona llocs de treball, fa activitat econòmica i millora el tema. Aquesta és una qüestió. Després, Brussel·les ho ha dit, no ho ha dit a tots. Hi ha que baixar un grau la nostra calefacció. Ens ho ha dit a tots. A nosaltres com a persones millorar l'eficiència que tenim en el nostre ús de l'energia. A les empreses igual, i a les empreses que es dediquen al tema de l'energia intentar disminuir les pèrdues energètiques que ells tenen, que són quasi el 50% de lo que produeixen. I després, les alternatives del futur. Jo estava mirant perquè no me'n recordava i l'he mirat ara al mòbil, qual era el substitut de l'urani en les centrals nuclears, es diu torio. I el torio sembla que això és tecnologia, però pot estar disponible a la propera dècada, el tori pot substituir l'urani i no té el problema tan greu que té l'urani de les mesures nuclears. Això, estem molt a prop de la frontera francesa, pregunteu als francesos, perquè és un dels seus recursos de futur. Hi ha alternatives. Nosaltres, segurament, no som les persones en les que tindrien que posar-nos a deliberar d'això, però sí l'altre grup. Aquest altre grup són aquestes persones les que tenen que proveir-nos d'aquestes qüestions i no anar a la qüestió fàcil. Aquí sopla molt vent, és igual lo de la biodiversitat, no és igual, ara tenim això i per tant, pumba, aquí. No és així. Almenys la meva opinió. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per les vostres aportacions. Jo voldria fer una reflexió, potser no una pregunta, però una reflexió. Com a municipi, Roses ha patit una aplicació d'una normativa d'un pla director de revisió dels sòls no sostenibles que ens ve de la Generalitat, amb la qual cosa ens ha desclassificat al nostre municipi molt de sòl i amb això que ha fet ha sigut protegir el sòl, la terra, evitant que es construeixi d'una manera massíficament, diguéssim, i ha protegit el sòl. I de cop i volta ens trobem que, així com nosaltres al consistori, ara parlo com a regidora d'urbanisme d'aquest municipi, per al·lusions també d'alguna manera a la pregunta que han fet via streaming, hem acceptat aquesta normativa i hem estat d'acord amb aquesta desclassificació d'una gran part del sòl per evitar aquestes construccions i créixer d'una manera desproporcionada, i de cop i volta ens trobem que el que ens volen posar aquí a la nostra bahia és, i pel meu entendre, és la urbanització del mar. Per tant, jo crec que és una postura que com a persona individual, i en aquest cas parlo també com a regidora i per tant em manifesto, no ho veig bé. De la manera que ho volen fer, i tal com ha dit en Josep,
aquí hi ha hagut una manca de diàleg molt important. Per tant, crec que protegeixen la terra d'alguna manera amb aquests plans directors perquè no es massifiqui, però el mar, el medi marí i amb les conseqüències que vosaltres com a científics heu explicat molt bé i que jo no puc entrar a discutir ni tan sols a valorar, però que hi estic completament d'acord, no volen protegir amb aquesta implantació d'aquest megaparc que esperem a veure com acabarà. Moltes gràcies. Si us sembla, tenim un dels investigadors que no és aquí presencialment però ens està seguint des de casa i ha fet un comentari també a la plataforma per la qual s'està emetent en directe aquest acte i si us sembla bé amb el comentari de la regidora i el de l'investigador acabaríem, donaríem pas al regidor de Medi Ambient abans de tancar, però us llegeixo el que ens diu en Josep Vila, que ell és investigador i professor del Departament de Geografia de la Universitat de Girona i a més és el director del campus de Patrimoni Natural i Cultural de la UDG també. Diu, benvolguts col·legues, molt bona presentació i diàleg. Em sap greu no haver-vos pogut acompanyar. Si es protegeix el 30% del nostre mar, com estableixen els objectius europeus i les recomanacions internacionals, no hi hauria lloc per a aquest parc. Primer, cal protegir el 30% del nostre mar. Els millors espais els hem de conservar. Si es fa així, s'ha acabat poder desenvolupar aquest parc. La transició energètica no pot fer-se degradant de forma crítica els millors espais i paisatges de la Mediterrània. Recordeu que aquesta mar tan biodiversa i rica és un patrimoni col·lectiu. El bé comú per davant de tot. Si voleu fer un comentari abans d'acabar i donaríem pas al regidor. Totalment, molt ràpid. És que també m'han quedat una cosa arrel del comentari que heu fet i arrel del projecte que han començat de restauració aquí a Girona. Jo crec que l'Empordà és excepcional, però jo crec que els empordanesos, la gent d'aquí de Girona, hem d'anar de la mà de la resta de Catalunya. El nostre és fantàstic, però a Catalunya hi ha espais marins també molt interessants. Es poden trobar amb aquesta problemàtica potser un altre dia, i llavors hem de ser també solidaris en tot el territori català. Nosaltres ens ha tocat obrir el foc perquè ens ha tocat, potser gràcies a la tramuntana, aquest vent que ha generat aquesta vida que tenim aquí, però que també genera un recurs. O sigui que jo m'agradaria acabar dient que com fem amb el projecte que estem fent, volem ser una mica també un exemple pels altres, siguem també conscients que això al reste de Catalunya pot passar i tot el que puguem avançar nosaltres perquè també ells puguin trobar solucions, benvingut sigui. Som tot un gran territori i no tenim que crear, sisplau, discrepàncies entre nosaltres. I jo soc una persona que estima moltíssim l'Empordà, s'ho puc assegurar. I l'altra cosa, i això també acabo, no hi ha dues opcions contràries. Els científics, els altres que diem, opinen sobre un tema, una emergència, diguem-li, energètica, de la qual, com ha dit molt bé els nostres companys, podem estar d'acord. Nosaltres parlem d'una altra emergència més, que és la natural. Llavors, més que ser enfrontats, que això és el fàcil, i és el que ens acredita, jo crec que podríem dir que tenim les nostres discrepàncies de dir, sí, fem una millora energètica, però a on puguem i a on no malmetem. Som una mica, com diem, jo m'agradaria que no estem enfrontats, sinó que som complementaris i el que es vulgui fer, sisplau, que es faci respectant la natura, que és el benestar de tothom. Només això. Merci. Doncs agrairem a Francesc Giner, regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament de Roses, si vol acompanyar-nos a l'escenari per tancar l'acte d'avui. Bé, bona nit a tothom. Volia fer un incís abans amb la pregunta que s'ha fet per online, per internet, per defensar una mica també la política local, perquè nosaltres des de l'Ajuntament hem aprovat la moció que va presentar la plataforma Stop Macroparc Eòlic, al igual que penso que la majoria d'ajuntaments d'aquí de la comarca,
i també recolzem econòmicament a la plataforma perquè continuï amb les seves accions. Vull dir, amb això vull també calmar una mica a la que ha fet la pregunta per internet. I ja per acabar, perquè ja és tard també, només agrair a tots vosaltres la vostra ponència, a les professores i als científics i totes les vostres respostes. Unes respostes que almenys a mi personalment, i suposo que a molts de vosaltres, ens han reafirmat en que per anar cap a la transició energètica no fa falta destruir la biodiversitat. I també agrair en especial a en Josep Lloret, director de la càtedra, una càtedra que ens la sentim ja molt nostra, i també és de la Universitat de Girona, però també és de l'Ajuntament, donar-vos les gràcies per la feina que feu, molt important, i us estem també molt agraïts. Molt bona nit a tothom i espero que us hagi agradat l'acte.